AudioJungle. Som al Vallès Occidental, una comarca a l'àrea metropolitana de Barcelona, amb 23 municipis molt diversos i més de 917.000 habitants. Una regió pionera en la revolució industrial, emprenedora, innovadora i amb tradició i voluntat de cooperació per fer front a reptes socials i econòmics. Amb forts actius en infraestructures científico-tecnològiques, institucions de formació i recerca, organitzacions empresarials rellevants, entitats socials i capital humà qualificat. El Vallès, una de les economies més dinàmiques de Catalunya, amb més de 27.000 empreses que desenvolupen una activitat econòmica diversificada i competitiva en més de 130 polígons industrials. Aquesta activitat produeix el 23% dels residus industrials que es generen a Catalunya. D'altra banda, com a comarca eminentment urbana, contribueix a l'elevat consum d'energia i a la generació de gasos d'efecte hivernacle. Una realitat que requereix la necessitat d'actuar i assumir de forma decidida la situació d'emergència climàtica que viu el planeta. L'economia circular es presenta com una bona alternativa per estimular un canvi de processos productius i d'hàbits de consum, amb capacitat per provocar un canvi sistemàtic contraposat a l'actual model lineal, basat en l'extracció, la fabricació, la utilització i l'eliminació de productes i materials. En l'economia circular, els materials, productes i serveis són dissenyats per durar i tornar a entrar en la cadena de valor quan ja no es poden fer servir, eliminant tòxics i usant energies renovables. Repensar la manera de produir i consumir, redissenyar productes incorporant opcions de reparació i reutilització, reduir els consums i la generació de residus. Seguint la tradició de concertació i col·laboració, el Consell Comarcal lidera el 2016 la constitució d'una xarxa d'entitats per impulsar l'economia circular, participada per universitats, centres de recerca, administracions locals i agrupacions empresarials. Aquesta xarxa va ser l'embrió d'un gran acord comarcal firmat per 42 entitats el 2017. Acord Vallès Circular neix com una iniciativa supracular amb visió de territori que avança progressivament cap a l'acció transversal. L'estratègia Vallès Circular creix a través de l'acció, portant a terme iniciatives per incorporar canvis en diferents eixos, portant innovació circular al procés productiu, amb accions com el Marketplace d'Economia Circular, la plataforma Tecnologia i assessorament en economia circular. Lluitant contra el malbaratament alimentari amb el projecte Recuperem, d'aprofitament alimentari a les escoles, garantint la subsistència alimentària a famílies vulnerables. Apostant per l'ús d'energies renovables amb el projecte Boscos del Vallès, basat en l'aprofitament de la massa forestal sobrant per convertir-la en biomassa per a les calderes en equipaments comarcals. Actuant en gestió i valorització de residus de forma proactiva, avançant cap a un consum responsable amb visió circular amb el moviment #PensaCircular. Construint ciutats circulars, aprofitant els recursos i mobilitzant els actors a nivell local per aconseguir un Vallès circular, teixint complementarietats amb iniciatives locals que es desenvolupen en el territori. Som part de la solució. Fem Vallès circular.